I passaríem al 1.3, l'escrit relatiu a la revocació del director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, la senyora Marta Moreta, sisplau. Gràcies, president. L'escrit relatiu a la revocació del director de l'Oficina Antifrau de Catalunya va estar entrada el dia 27 del 6 del 2016 i sol·licita el remitent que s'aparti del càrrec el director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Proposta de la mesa d'ampliada amb els portaveus de la comissió fa la següent proposta d'acord. La comissió de peticions acorda informar el peticionari que el ple del Parlament en data del 29 de juny del 2016 ha acordat revocar la designació de Daniel de Alfonso com a director de l'Oficina Antifrau de Catalunya arran de les informacions aparegudes sobre les converses que va mantenir amb el ministre de l'Interior espanyol. La destitució ha quedat aprovada per 121 vots a favor per part de Junts per Sí, Ciutadans, PSC, Catalunya Sí que es Pot i la CUP, que són els grups que l'han proposada, i 11 vots en contra del Partit Popular. I s'ha fet en ampliació de la llei de l'Oficina Antifrau de Catalunya que preveu que el ple pugui cessar el director d'aquest ens quan es produeix una negligència notòria i greu en el compliment de les obligacions i els deures de càrrec. L'acord ha quedat aprovat en primera votació en superar la majoria requerida de 3/5 parts de la cambra. Amb aquesta actuació, la comissió dona per acabada la tramitació d'aquesta petició. Moltes gràcies.